Benvinguts al quadern de llengua de tercer de primària. Continguts del primer trimestre. Continguts del segon trimestre. Continguts del tercer trimestre. Hem recopilat diferents pàgines dels 3 trimestrals de tercer. Amb els nostres exercicis assegurem la comprensió pas a pas per d'aquesta manera afavorir la participació a l'aula. Reforcem la confiança, ja que són exercicis regulars, fàcils i evolutius. L'alumne esbrina la teòrica a través de la pràctica, és a dir, ell realitza diferents exercicis i després desenvolupa un exercici més que està dintre d'una casella groga perquè vol dir que està desenvolupant una norma. D'aquesta manera, com que són exercicis evolutius, l'alumne ho pot afrontar amb èxit i d'aquesta manera fem el reforç de la confiança, els reptes graduals i assegurem una bona comprensió.